Com un sucre s'ha diluït allò que havia fet fort el Mallorca de Fernando Vázquez, la fortalesa defensiva. Tres dels quatre darrers gols encaixats han estat en jugades d'estratègia. Fue falta de concentración, falta de que el jugador no está implicado y en seguridad, ¿no? Pot preparar, tu has de saber qui són els rivals que probablement te duen més perill i a partir d'aquí després hi ha una implicació i concentració pròpia de cada jugador. El equipo no es fiable, no es seguro. En les darreres jornades Vázquez ha patit les conseqüències de no tenir substitut natural de Joan Oriol al lateral esquerre. El pobre company jo crec que no té culpa de que tenga que solucionar los temas por la izquierda cuando no lo es. Hay falta de planificación, falta de decisión y eso es tema també de club. 10 punts aconseguits de 30 possibles fan que ara mateix els plantejaments de Fernando Vázquez estiguin en entredit. El tècnic no ha donat amb la tecla. El plantejament inicial no és d'anar a cercar rival i si el d'esperar una mica. I quan això no surt bé és quan comencen els problemes. Vázquez també està perdint un rumbo, està canviant demasiado de sistema. Dubtes que el rival olora. Ja mos veuen con un equip que si passen els minuts mos faran mal. Per què? Perquè aquest Mallorca està necessitat. Situació que fa que el club hi hagi debat sobre la continuïtat de Fernando Vázquez. El entrenador està perdiendo un poco la confianza en cómo jugar, con qué jugadores jugar, de qué forma jugar. Entonces eso también da lugar a que pueda el club pensar de que el rumbo no es bueno. Si no aconseguim un bon resultat aquest diumenge, crec que de manera lògica estarà damunt la taula un possible recanvi per intentar canviar una dinàmica en la que torno a repetir. Aquest Mallorca s'ha de veure en el mes de desembre molt a prop de les posicions de play-off. Si les coses siguin així, lògicament el club ha de reaccionar i ha de fer alguna cosa. Els dubtes, però, també creixen al voltant del projecte. Per a mi s'ha vendido algo que no era real i se vio desde un principio, ¿no? Ya se vio en el tema de los delanteros, ¿no? Diumenge contra l'Alcorcón, tècnic, jugadors i club tenen una altra prova de foc.